I ara donem la paraula al representant de FEGICAT, al Raúl Rodríguez, que crec que portes presentació, oi? Et demanaria que la compartissis tu mateix Vaig ara mateix. i que sí que tocaràs un tema necessari, no? Que és qui fa aquestes instal·lacions i els problemes que podem tenir amb la falta de recursos, no? Així és. Gràcies, Òscar, intentaré ser molt ràpid. Bon dia a tots i a totes i moltíssimes gràcies a l'ICAEM per haver-nos convidat amb aquesta jornada. És un plaer compartir graella amb persones com el Santi del clúster i amb UNEFCAT, no? I el que a mi m'agradaria és expressar des de part de FEGICAT, que és la Federació de Gremis d'Instal·ladors de Catalunya, doncs, la situació, el bon moment que ens trobem ara mateix amb tot el que és el desenvolupament de la solar fotovoltaica a les teulades a nivell d'autoconsum, però també, per una banda, a banda del que és aquesta gran oportunitat, els grans desafiaments amb els quals ens estem trobant, no? I al final hi havia una cosa que deia UNEFCAT, no? Que està molt lligada en aquests desafiaments, que és apostar per una feina ben feta, no? I per aquestes instal·lacions durin moltíssims anys, no? De fet, una cosa que ens preocupa moltíssim és aquest desequilibri que s'està produint en el mercat laboral i la seva relació directa amb l'assoliment de la transició energètica. Jo el que intentaré és exposar una sèrie de dades que hem treballat des de FEGICAT i com aquesta situació provoca un problema a l'hora d'atendre la demanda d'aquest tipus d'instal·lacions, cosa que provoca l'aprofitament d'oportunistes que poden fer aquest tipus d'instal·lacions sense cap tipus d'habilitació. Per tant, això està provocant un increment de l'intrusisme en aquest camp, cosa que ens preocupa moltíssim, i també una hiperinflació del que és els propis salaris, els propis costos d'estructura de les empreses instal·ladores, que al final tot això acaba repercutint directament amb el client, no? I us vull explicar quina és la situació que tenim ara mateix a Catalunya per donar resposta amb aquest desequilibri tan bèstia en el mercat laboral i com des de FEGICAT estem treballant amb aquesta línia. Òbviament estem treballant amb moltes altres. De fet, precisament això que comentava UNEFCAT anteriorment sobre aquestes guies que s'han anat publicant per part de l'IDAI i les problemàtiques que s'estan trobant, sobretot en autoconsums compartits amb les connexions que hi ha amb aquest tipus d'instal·lacions, doncs fa relativament poc hem presentat un informe a la Subdirecció General de Seguretat Industrial, consensuat amb la companyia distribuïdora, per tal de que precisament els autoconsums compartits no representin un embús important a l'hora de tirar-se cap endavant per conflictes o per interpretacions tècniques que no s'haurien de donar. Hauríem de tenir tots de forma molt clara quines són les regles del joc per poder executar aquest tipus d'instal·lacions. Bé, doncs FEGICAT està formada, és la Federació de Gremis d'Instal·ladors de Catalunya, està formada per 19 associacions territorials, gremis d'instal·ladors, transversals, que es dediquen a la implantació d'energies renovables, però que també es dediquen a la part de climatització, a la part de telecomunicacions, a la part d'eficiència energètica i que treballen en diferents camps. En funció de la seva zona, del seu territori, treballen més a la indústria, per exemple, a la zona del Vallès, més a la part hotelera, podríem parlar de la zona de l'Empordà o de la zona del Baix Camp, o amb altres aspectes a la part més agroalimentària, com és a la part de Lleida o a la Catalunya central. Estem formats, com us deia, per 19 associacions territorials, 5.200 empreses instal·ladores a tota Catalunya, 29.000 treballadors directes i una facturació acumulada aproximadament entre totes aquestes empreses de 3.351 milions d'euros, que va a ser aproximadament un 2% del PIB. Bé, i el que vull d'alguna forma és expressar-vos i comentar-vos amb xifres, perquè sempre ens agraden amb xifres, quina és la situació de present que tenim. I és que actualment a Catalunya hi ha unes 18.027 empreses instal·ladores que estan registrades com a empreses habilitades i nosaltres des de FEGICAT vam fer un estudi amb totes aquestes empreses per veure quines eren les necessitats de personal. Un estudi que vam fer a més de 1.000 empreses instal·ladores, perquè us feu una idea. A vegades es presenten estudis a la Comunitat Europea amb mostres de 700 empreses a nivell de tota Europa. Nosaltres només a Catalunya ho vam fer amb 1.000 empreses. I les necessitats actuals eren de 18.929 persones, fent, òbviament, tot el que és la part estadística amb les 18.000
27 empreses que nosaltres que hi ha a Catalunya, no? I amb els resultats de les 1.000 empreses que nosaltres vam identificar. Bé, doncs aquí veieu les necessitats actuals en funció de les vegueries. Per què? Perquè fer-ho per província ens dona una idea molt àmplia. Fer-ho per comarques, que aquí teniu el mapa tèrmic de les necessitats de personal per comarca, doncs potser està massa separat, no? I en el cas de les vegueries ens dona una imatge una mica més estratègica que ens permet veure quines són les necessitats en funció del territori. Precisament aquesta presentació la vam fer fa 3 setmanes al Parlament, a la Comissió d'Empresa i Treball, amb una compareixença, expressant als diputats la nostra gran preocupació. Però, clar, parlem de 18.929 persones, treballadors qualificats. Ja us podeu imaginar quina és la magnitud d'aquesta xifra, que podrien contractar les empreses d'avui per demà. Tenim un atur entre joves entre 16 i 24 anys, això és el quart trimestre del 2022, d'un 19,68%. Cosa que dius, bueno, és que aquestes xifres no acaben de quadrar, però és que quan fas un estudi i veus quina és l'oferta formativa amb tot el que són els centres públics i concertats de Catalunya, tots aquests centres, parlo de tots els centres públics de Catalunya, durant el curs 2021-2022 els graduats van ser de 2.914, dels quals tenim cicles de formació professional de grau mitjà i cicles de formació professional de grau superior. El nivell d'inserció és diferent perquè en el mitjà, òbviament, molts d'ells tenen la continuïtat al superior i en el superior té un grau important d'inserció laboral. Estem parlant que en aquest curs 2021-2022 als graduats va haver-hi una inserció de 1.916 persones. Comparem 1.916 persones d'inserció, pràcticament 19.000 treballadors qualificats que necessita el sector, i hem de tenir en compte que bona part d'aquests alumnes al final van a parar a la gran indústria, que és la que realment té convenis i acords de col·laboració amb els centres d'educació. Aquí ho teniu segregat per territori. Quan ho segregues per territori, a nivell de territori, en funció de com educació classifica i separa els diferents territoris, i quan ho fas per comarca et dones compte de la gravetat de la situació. I és que hi ha comarques completament buides, comarques en les que precisament la solar fotovoltaica té un potencial increïble i estan completament desertes de mà d'obra de treballadors professionals qualificats per poder entrar a les empreses instal·ladores i fer possible i fer realitat el que és la transició energètica. I bé, què és el que tenim a futur? Doncs, aconseguirem arribar al pic, n'estem completament segurs, però tenim una travessia que és força dura. I nosaltres el que vam fer va ser un estudi que precisament vam presentar també al Parlament i que ens ha provocat que puguem tirar cap endavant un conveni de col·laboració amb el Departament d'Empresa i Treball per intentar solucionar tot aquest problema de desequilibri. Són dades amb les que podreu estar més o menys d'acord. Al final són dades estimatives, que sapigueu que aquestes xifres estan recolzades per la Fundació Càtedra Naturgy i també per altres associacions importants a nivell nacional que són aquests ratis d'ocupació per megawatt, que fins i tot podríem dir que són força conservadors, tenint en compte que, òbviament, la fotovoltaica amb teulades requerirà una intensitat en ocupació probablement més forta que la fotovoltaica a terra, però diguéssim que aquestes xifres són les que nosaltres hem utilitzat en base al Pla PROENCAT, que són els objectius que des de la Generalitat se'ns marca per assolir, com deia la Marta Morera, la directora de l'ICAEN, la neutralitat a l'any 2050. I tot això tenint en compte que avui dia, i això és molt fàcil de poder-ho calcular i estudiar, és a dir, amb les dades del RIS3CAT, que va calcular exactament quina era tota la superfície útil en teulades a Catalunya per poder instal·lar plaques solars fotovoltaiques, i totes les instal·lacions que tenim actualment realitzades, a dia d'avui només tenim cobert el 6,68% de tota la superfície útil en teulades. O sigui, imagineu-vos la feina que tenim per davant. Sí que és cert que, òbviament, s'han de potenciar
tota la resta de tecnologies. Com deia el Santi, qui pensi que només amb les teulades assolirem els objectius de transició energètica és que té una concepció poc realista, no? I, per tant, hem de potenciar totes les tecnologies renovables que siguin possibles. I amb això, amb aquesta línia, ens trobem amb la previsió de que a l'actualitat necessitem aquests 19.000 treballadors, però és que d'aquí 2 o 3 anys necessitarem 20.729 treballadors, d'aquí al 2030 37.519 treballadors i al 2050 110.000 treballadors. És a dir, a un ritme de 4.070 treballadors l'any. I ja heu vist quina són la situació que hi ha entorn al sistema públic d'educació. Això sense tenir en compte tots els operaris i tots els treballadors qualificats que necessitarem per transformar tota la xarxa de distribució elèctrica, perquè passem d'una xarxa de distribució amb una generació centralitzada a una xarxa de distribució completament descentralitzada, i això el que provocarà és que s'haurà d'invertir una quantitat important en la xarxa de distribució que actualment està com està. I a nivell, intento no extendre'm gaire perquè ja m'he passat els 10 minuts, a nivell de quines són les debilitats del sistema i les principals barreres que nosaltres hem detectat, doncs bé, nosaltres hem fet un conveni amb el Departament d'Empresa i Ocupació, amb el Servei d'Ocupació i amb Conforcat, juntament també amb PIMEC, per treballar amb les bases de dades del SOC i connectar-les amb les associacions gremials del territori per poder millorar la inserció. Treballar amb estrangeria sobre la contractació en origen, amb els perfils de difícil cobertura. És increïble que les empreses instal·ladores no puguin contractar gent de fora qualificada perquè tenim uns índexs d'atur com els que tenim, però després resulta que a les bases de dades actuals del SOC no hi ha persones que vulguin treballar en aquest sector. Regularització de persones en situació irregular. Una persona en situació irregular triga uns 3 anys en regularitzar la seva situació, quan poden haver-hi persones també que en tinguin coneixements importants. Una campanya de comunicació forta per atreure els joves, que després us explicaré que això ja ho tenim perfectament valorat, i sobretot el tema de PRL dels centres educatius, perquè actualment la FP dual amb la petita i mitjana empresa és una utopia, no funciona. No s'està aprovant ni certificant la formació de prevenció de riscos laborals en l'àmbit de la construcció en tots aquests centres. Debilitats en el sistema d'educació. Doncs nosaltres portem denunciant aquesta situació al Departament d'Educació des del 18 de setembre del 2017. Des del 2012 s'han tancat de forma sistèmica els cicles de grau mig i grau superior de les famílies professionals del nostre camp i actualment hi ha centres que estan demanant obrir aules d'aquest camp i la Generalitat no està posant els fons necessaris per obrir aquestes aules. Parlem del Departament d'Educació. Bé, manquen recursos per assessorar oriental, el tema de la prevenció de riscos laborals, etc. I aquí un dels principals problemes que trobem és la formació professional, que està completament denostada en la societat i que hem de ser capaços de posar-la en valor i hem de ser capaços de treballar en aquest camp. Això mateix és el que vam comentar amb el Parlament, amb els diferents diputats. Nosaltres vam parlar amb una productora important que veia superatractiu el tirar cap endavant un talent show a Catalunya del camp de l'energia. Per què? Perquè hem vist programes com Eufòria o altres programes que al final han arrossegat a moltíssima gent jove en diferents camps i hem de ser capaços que la gent jove s'involucri, que la gent jove entengui que gràcies a les seves mans es podrà assolir la transició energètica. I estem parlant de 1,5 milions d'euros que demana aquesta productora per tirar cap endavant un programa d'aquestes característiques que es podria fer perfectament a Catalunya. De fet, és un aspecte que nosaltres estem insistint, que som conscients que el secretari de Treball està treballant fort perquè hi hagi altres departaments que es puguin sumar i poder fer d'aquest talent show que ens ajudarà a tot el sector a fer possibles tots els reptes que tenim com a transició energètica i fer d'aquesta transició una transició justa, equilibrada i que sigui propera, potenciant tot el que és el tema de l'economia circular, perquè si no hem de tenir clar que si no som nosaltres capaços de generar aquests llocs d'ocupació, al final vindran altres de fora i aprofitaran aquesta oportunitat.
res més, simplement era comentar això. També dir-vos que estem treballant fortament per tot el que és els problemes burocràtics a nivell de l'administració, dels ajuntaments. Portem analitzats més de 60 ajuntaments i esperem que en breu, amb l'Observatori de les Energies Renovables, puguem tenir una reunió amb la consellera per poder exposar-li aquesta situació i que hi hagi una homogeneïtzació a nivell de tots els ajuntaments. Res més, moltíssimes gràcies. Doncs molt important aquesta pota de desenvolupament econòmic i que al final contribueix al benestar, l'activitat empresarial que arrossegarà tota la transició energètica amb les xifres impressionants que ens has il·lustrat.